Ja no m'admiro de res. El món sempre ha anat a la biorxa. El vicari i la mare s'havien enamorat de pur desemparament. No eren dies magnànims ni propicis. Hi havia murs, llargalls, llosques de cigarreta dins els vells jardins. Pels carrers els gossos copulaven entre enterrots i malandressos. A mesura que creixia la inseguretat, també creixien les supersticions. Tothom sabia que les flors seques o que obrir un paraigua en un espai tancat són coses que criden la mala sort. Molts vivien de pura inèrcia. Als 9 anys, criatura, jo ja havia tastat les metzines dels himnes patriòtics i dels dogmes de fe. Ja havia pecat contra el sisè manament vestit de falangista. Els dijous sants teníem una cita als escalons de l'església. Resolts, vociferant, acudíem amb branques de palmera per matar jueus. Aleshores el planeta sencer avergonyia. Giravoltava el compàs de les aberracions i dels excessos dels qui l'habitaven. El maquiavelisme i les mentides eren els fonaments de nombrosos estats. Mentrestant, les víctimes del Gulag i les bruixes d'Arthur Miller guaitaven pels balcons oberts de la Guerra Freda. Al capdavall, tots competien per hissar les banderes negres dels seus falsos ídols. Tots serpentejaven, deliraven, es consideraven part de la raça dels forts. Aleshores, que les persones més susceptibles tenien la boca seca o lluitaven esporullides per no morir de fàstic, americans i russos demostraven orgullosos com era de senzill provocar la desaparició de l'espècie humana.